cíviques. Voleu que parlem una mica de la llista cívica? Sí, home, parlem-ne. Diguem-ne que amb el Josep és la segona xerrada que compartim i això també m'ha permès reflexionar de coses que està dient ara i que va dir a Sant Just. I bé, de fet, hi ha una qüestió fonamental. És a dir, el treball de l'Assemblea ara no és cert, no és tant pensar en una alternativa electoral concreta. S'ha parlat de la llista cívica. De fet, la llista cívica és quelcom que està en el nostre full de ruta, que es va aprovar pel conjunt dels socis com una possibilitat i que l'actual secretariat nacional estem gestionant. L'Assemblea fa una cosa molt curiosa, que jo no me l'havia trobat mai, és que s'aprova un full de ruta, però després el gestiona un secretariat nou, que ja tu et trobes allà. En general això no suposa problemes perquè diguem-ne hi ha una cultura general a l'Assemblea de defensa de l'independentisme sense demanar permís. Però bueno, hi ha aquesta qüestió de la llista cívica, sí que és un element, diguem-ne, que és un element rellevant, i innovador amb el que és, diguem-ne, la història de l'Assemblea. Tot i així és cert que el més important de tot és com aconseguim que les properes eleccions al Parlament, perquè malauradament amb l'actual Parlament ja no hi podrem fer gran cosa, però com aconseguim que les properes eleccions al Parlament torni a versar la decisió dels catalans en relació a la independència. Perquè clar, el que s'intentarà és que s'estigui parlant d'altres coses. El que pretén el règim, diguem-ne, jo ja el règim del 78 jo li dic el règim del 18, el règim que s'imposa després del 17, el règim del 18 el que vol és que parlem d'altres coses. Parlem d'altres coses com si les altres coses no tinguessin a veure amb la independència. Parlem de la sanitat o l'educació o d'infraestructures sense que parlant d'això també es parli de la independència, perquè els independentistes també parlem de sanitat i d'educació i infraestructures, el que passa que les parlem amb la proposta d'independència. El que volen és que no parlem d'això. Per tant, el més important és com fem que es parli d'això. I per tant que aquest sigui l'element. Perquè si no aconseguim això, la interpretació del vot no podrà ser en termes independentistes. És a dir, com reivindiquem el 52% si, diguem-ne, l'eix central del debat no ha estat aquest? Serà complex, oi? Per tant, diguem-ne, qualsevol cosa que puguem pensar en relació a aquestes eleccions ha de ser per aconseguir que el debat es centri en aquesta qüestió. La qüestió de la llista cívica. Bé, la llista cívica, que és un debat intern que tenim, i que és no només intern, sinó intern i social, perquè serà un debat públic que hi haurà. En el cas que es deixi tirar endavant, s'està parlant en forma d'agrupació d'electors, és a dir, vindria a ser una agrupació d'electors, per tant, seria la societat, el cos electoral organitzat en tant que agrupació d'electors. Això es necessiten unes 60.000 persones implicades, en el qual, diguem-ne, el que es diu és que l'Assemblea faria un primer treball d'impuls per després l'Assemblea mantenir-se en la seva tasca, diguem-ne, fundacional, que és la de moviment social per la independència. Diguem-ne que excepcionalment l'Assemblea, diguem-ne, faria una empenta cap a la possibilitat que el cos electoral es converteixi en cos, diguem-ne, organitzat i amb capacitat de poder vertebrar una proposta política. És un tema delicat, perquè, diguem-ne, no és la raó per la qual es va fundar l'Assemblea, ni en principi és el que els moviments socials fan, és a dir, un moviment social, diguem-ne, el que fa és picar fins que aconseguís l'objectiu. En aquest cas podria ser una possibilitat que només s'entén en el sentit que serveixi de catalitzador, és a dir, que aquesta possibilitat serveixi de catalitzador per convertir les properes eleccions una vegada més en unes eleccions on el que es voti és independència sí, independència no, que serveixi de catalitzador perquè l'independentisme unilateral es visibilitzi com a clarament majoritari dins de l'independentisme. És a dir, l'única manera que l'estratègia unilateral, l'estratègia de no demanar permís, sigui l'estratègia de l'independentisme és si clarament és majoritària en el sí. Llavors, diguem-ne que els altres els podem arrossegar cap aquí, però si els altres, diguem-ne, l'independentisme tou o diguem-ne, en pràctica autonomista
és qui lidera, doncs bueno, hem d'agafar primer la legitimitat interna, no? dins de l'espai independentista. Per tant, aquesta llista ajudaria a això, és una pregunta que ens fem. Si al final les respostes a totes aquestes preguntes, no? Convertir les properes eleccions en plebiscitàries, una vegada més, capacitat de lideratge de l'independentisme unilateral, que hi ha un cos social que s'autoempodera, no? I es constitueix també amb cos electoral. Si al final les respostes a aquestes preguntes és que sí, doncs probablement tindrà sentit. Si la resposta a aquestes preguntes és dubtosa, doncs llavors haurem de dubtar, haurem de veure què fem. No? Però en qualsevol cas, tenim una feina ingent al marge d'això, que diem anar a ser un element més, però tenim una feina ingent a l'Assemblea per anar creant aquesta confrontació. I volia dir una cosa que, aprofitant, és, de fet, aquesta reforma del Codi Penal, en el seu redactat, ja ens diu el que hem de fer. Perquè el redactat del Codi Penal diu que quan les mobilitzacions o les protestes les fa una multitud organitzada, això és especialment penat. Per tant, en lloc de posar assemblea, en posar multitud organitzada, però haguéssim pogut posar Assemblea Nacional Catalana, bàsicament per economia de llenguatge, van posar multitud organitzada, doncs aquí és el que ens diuen, és el que hem de fer, que la multitud organitzada sigui tan multitudinària que sigui inaplicable. Perquè, clar, tu pots aplicar aquest Codi Penal a un grup de gent, però no el pots aplicar a 20.000 persones que tallen l'autopista a la Jonquera. No hi ha 20.000 places a les presons catalanes, ni tan sols a les espanyoles. Hi ha 20.000 places lliures esperant-nos. I, per tant, el que hem de pensar és en aquests termes, de dir, molt bé, si voleu penar a la multitud organitzada, anem a fer que sigui tan multitudinària que sigui inaplicable aquest Codi Penal. Per tant, potser una de les properes mobilitzacions que hem de pensar sigui directament desafiar en aquest Codi Penal, pensant en una mobilització especialment castigada per aquest Codi Penal, però que sigui tan multitudinària que sigui inviable portar-la a terme. Per cert, que aquest nou Codi Penal diu que això que us estic dient jo ara ja és delicte. Perquè és la mera provocació, conspiració, pensament, etc. Per tant, doncs bé, aquí està la cosa.